Així es presenta Càmping No, un moment de glòria. Max Lau, que passava els estius a l'illa, va viure de ben a prop com la societat formenterera es va mobilitzar. Que és algo muy importante, quizás se puede decir un momento crucial, ¿no?, en la historia de Formentera. Com es va aconseguir aturar el projecte? Si el pueblo va unido, si toda la isla va unida, entonces sí que puede realizar algo, ¿no?, que puede ganar, aunque sea contra inversores tan grandes como en este ejemplo. Els vecins de l'illa no obliden aquest episodi. Vam anar tots, fent quasi tot Déu i el de... I, bueno, el record, pues, bueno, eren uns anys 90, uns anys d'expandiment, uns anys en futur, abans d'aquesta crisi que ningú va venir, era un altre temps. Jo me'n record perquè jo també era, perquè no havia de fallar, perquè hi va anar tota l'illa de Formentera. I va ser un èxit perquè el càmping no va anar endavant, perquè vàrem pensar que el càmping no era interessant a Formentera. I s'anàvem equivocats, però vàrem fer aquesta idea. Per l'autor de la docu-pel·lícula, sembla una paradoxa que ara fa 25 anys hi hagués aquesta mobilització quan un quart de segle després Formentera rep milers i milers de visitants diaris. Hoy, 25 años más tarde, se ha triplicado, ¿no? Ya son casi 15.000 inhabitantes. Entonces, bueno, ¿qué ha logrado al final el movimiento de protesta? Claro, no tenemos camping, no tenemos estas 1.000 plazas por aquí, por Camarí, pero tenemos 1.000 plazas más cada año en otro sitio, se puede decir. El propòsit de l'ONU és difondre aquest documental a través de festivals i, posteriorment, a través de les xarxes socials com ara YouTube o Vimeo.